La sisena edició dels pressupostos participatius Decidim València, organitzats per la Regidoria de Participació Ciutadana i Acció Veïnal de l'Ajuntament de València, conclouen la seva fase propositiva amb una dada de participació rècord. La regidora de Participació Ciutadana, Elisa Valia, ha presentat en roda de premsa les principals conclusions de les dues primeres fases concloses en l'equador del procés. A més de les 1.283 persones que van registrar les seues propostes d'inversió fins al dia 23 de novembre i que ja suposaven més del doble de les presentades en l'edició anterior, en la fase de recollida de suports conclosa este dilluns han participat un total de 14.246 persones, un 36% més que la passada edició, i més del triple si el comparem a l'última edició de projectes de districtes i pobles com l'actual celebrada en 2018-2019. En total s'han emès 50.617 suports a propostes, un 50% més que en l'edició anterior i el triple que en l'edició de 2018-2019. A més, en només 3 setmanes, des de l'inici del procés, la pàgina web ha registrat 102.102 visites, amb un trànsit mig superior a les 4.000 visites diàries. La participación, que es otro de los indicadores que utilizamos, tanto de personas como de apoyos emitidos, también nos muestra que esta edición, en las dos primeras fases que hemos concluido ahora, registra un aumento muy significativo con respecto a las ediciones anteriores. En concreto, hemos incrementado el número de participantes en las fases de propuesta y apoyos en un 36%, y si nos comparamos con la última edición de distrito, hemos incrementado un 270% el número de participantes en la fase de apoyo que hemos concluido el lunes pasado. Des d'ara i fins al mes de febrer, les 804 propostes ciutadanes que han obtingut els suports necessaris, 30 en el cas dels projectes de districtes i 15 als pobles, passen a la fase d'estudi de viabilitat tècnica, jurídica i pressupostària per part dels serveis tècnics municipals. Després d'aquest estudi, les propostes viables passaran a la fase final de votació ciutadana, que se celebraran de l'11 al 21 de febrer de 2021, data en la qual s'iniciarà l'execució de les obres seleccionades.